Hola, què tal? Com esteu? Avui faré un vídeo molt del chill. Bàsicament és que, òbviament, com que aquests dies mirem moltes pel·lis, llegim molt, mirem moltes sèries i escoltem molta música, us faré les recomanacions de la meva música de confinament, que són coses que o he descobert ara o tenia com pendents d'escoltar més a fondo i ara ho he fet, o, bueno, no sé, en plan, hi ha una cosa que direu, en plan, Èlia, vas molt tard, i és veritat, sí que vaig molt tard, però ho accepto i ja està. Una de les que tenia pendents era La Fúmiga, perquè vam anar aquest any a Viladamat a l'estiu, que feien un concert i en plan, no sabíem si quedar-nos o no del pal de que estàvem a punt de dir-li al pare d'en Gerard en plan de vine-nos a buscar abans, marxem, no sé què. I al final vam flipar, o sigui, el primer que ens va flipar era la de gent que hi havia sobre l'escenari, en plan que vaig fer un Instastory al respecte de que hi havia un huevazo de trompetes i no sé què tal, vull dir, exageradíssim. Però el bo de tenir tots aquests músics i tal és que portaven molta marxa. I en plan, fan moltes versions als concerts, rotllo, el vídeo aquest és una cançó de La Pegatina. Les cançons seves també estan molt bé. I bàsicament, recomano dos. La Ferida és amb la que m'havia quedat, que ja, rotllo, a l'estiu l'escoltava i tal, i està molt bé. I l'altra és molt guai, perquè es diu Cançó que mai s'acaba. I és molt guai perquè hi ha com referències a lletres d'Espancat, La Gossa Sorda, Obrim Pas. No sé, és que tampoc és que estigui jo tan into aquests grups, però pillo alguna referència, per tant segur que n'hi ha com moltes més. I ja està, que és molt original i està molt bé. A la categoria de música pendent també hi havia gent que havia sentit Estimar-te com la terra, però ja està, però en plan Twitter, que no sé si ho sabeu, però hi ha una cosa que és Twitter Cardedeu, que és com molta gent de Cardedeu, com de la meva edat, que pengen tuits tot el dia, i tots els de Twitter Cardedeu, que són tots amics, en plan, és que en plan, si et fas Twitter i segueixes algú de la meva edat, al final acabes pillant tot Twitter Cardedeu, perquè en plan, entre que es donen likes entre ells i tal, és terrible. I estan tots els de Twitter Cardedeu obsessionats amb Ginesta, i en plan era com, algun dia ho he d'escoltar, i bàsicament, ho vaig escoltar i no està mal. Vull dir, tampoc és que m'encanti màxim, però per treballar i tal, com que és tranquil·leta, és cookie. A destacar el videoclip de Hola Sara, que és super senzilla la idea, però no sé, m'agrada, i ja està. Hola Sara, faig aquest tema perquè no estic trist. Zero drames, miro com la tassa ja no té Nesquik. Miro les pel·lis que no acabo. Vale, amb el que vaig super tard, ho reconec. Manel, vull dir, mira, Manel mai m'havia cridat l'atenció, el mar no em mata, ai dolors em cansa, per tant, aquí m'havia quedat. I ja està, i no havia escoltat res més. I aquests dies vaig dir, bueno, música chill, que jo ho vaig fer fa uns mesos, amb el tema aquest de música chill per treballar mentrestant, em vaig posar els Amics de les Arts i vaig descobrir moltes cançons noves. Quan vaig acabar aquesta fase vaig fer els Pets, que els Pets ja me les sabia, però igualment és com chill, guai, i ara Manel hi ha moltes cançons que m'agraden molt. I ja està, vull dir, meravellós. I no em desagrada l'últim disc, vull dir, hi ha alguna cançó que molt nice. Us faré un remix de les cançons que m'agraden. Benvingut, permet-me suposar que malgrat no hem gaudit de presentació oficial, més o menys així com jo, estàs assabentat de la meva existència, de les coses que faig. Un pagès té la tempesta, un actor la toma cada, els farsants, la veritat, l'anticrist, l'aigua del karma. Moment de pausa. Cançó del dubte,
O sigui, sóc jo. O sigui, ella, l'amiga que no sap triar la carrera i que dubta de la carrera i no sé què, sóc jo. Per fer-me petit, petit, del tamany d'una mosca, del tamany d'un mosquit. I amagar-me entre un tap de suro i la paret, just a temps que no em mengi el collons de gatet, travessant la paret del llagrimal. Ara un peu, ara un braç, ara el dors, ara el cap. No sé si ho sabeu, informació superimportant, però Macedònia l'any que ve s'acaba. Vull dir, ja hauran portat 20 anys sobre els escenaris, 4 generacions diferents de fruites, i aquest any han tret l'últim disc, les noves, o sigui, en plan, les últimes. El disc es diu Papallones, i vull dir, no sé, no me l'he escoltat, però hi ha 2 cançons que són de les de la meva època. Una és de la primera generació remixada i l'altra és de la segona generació remixada. Vale? A part de que tenen una cançó que es diu Ets el meu crush, que aquesta és de les noves i em fa molta gràcia, vull dir, em representa. T'ho he dit mai que ets el meu crush? Ets el meu crush, està demostrat. Que els focus t'il·luminin, que et vull veure ballar. Que guapis i cupido. Ja està, em sembla meravellós. Ets el meu crush! M'encanta aquesta cançó. I després vam fer Som amigues, que és una cançó que mai m'ha cridat molt l'atenció, que aquesta és la de la segona generació, i després han remixat Posa'm un suc. Que la cosa és, la meva recomanació musical en aquest cas és, us escolteu el nou Posa'm un suc, que van elles super de malotes, vale? En plan, és com super enfadades tot el rato. Tantes noves, tantes lleis. Estan enfadadíssimes. Jo tinc ganes de passar olímpicament dels seus consells. Posa'm un suc de llimona, pinya o mango, més igual. Posa'm un suc de mandarina, poma o plata, menja-la. Posa'm un suc de maduixa o de cacau, barreja. Posa'm un suc aquí, un suc de maracuyà. O sigui, el maracuyà, pum, pa. Això, o sigui, quan teniu tota l'adrenalina que ha anat creant la cançó i necessiteu que exploti i esteu així i us fan el aquest i es queden així, doncs és el moment de posar-vos el Posa'm un suc de la primera generació i després, bueno, és que us quedareu tan a gust, vull dir, serà meravellós. Posa'm un suc de kiwi, un suc de maracuyà. Ara, o sigui, ja està, jo ara ja estic en pau amb mi mateixa. Continuem amb coses creepies. El Super 3, el 2006, va penjar un disc que es diu Super Xiula, que és molt guai perquè té un fil argumental, que és que li roben la veu en automàtic i l'han de recuperar. I la van buscant per l'hort, pel lavabo, per no sé què, per no sé quantos, fins que la troben. I no sé, està molt bé. I fa molta gràcia perquè, clar, com que és el 2006, parlen de SMS o de no sé què i tal. Sona el contestador, quina ràbia, quin horror. Ei, no hi soc, deixa'm un missatge després del senyal. O envia'm un SMS original. O fes-me una perduda a l'hora de sopar. No hi soc, no hi és, no pot ser, quin horror. Un altre és Èxtasis, que no és que l'hagi escoltat ara, vull dir, però és d'aquest any, per tant us l'explico. Bàsicament, vam anar al concert de la presentació del nou disc, no parlaré del tema. Sí, els taloners van ser força millors que la la veritat. Eren un grup de Vila de Cavalls, super... amb un accent molt de Barcelona, cosa que fa com molta ràbia, però no sé, molt simpàtics se'ls veia i tal. I alguna cançó estava bé, i després les vaig escoltar i és que mira. Sí, perquè ells van fer el concert aquell i després com al cap d'un mes i alguna van treure el nou disc.
Pues que hi ha una cançó, que és la meva cançó preferida del moment, vull dir, en plan, perquè això durarà 3 mesos més, però bueno, és que no puc més. I us deixo amb aquest supervídeo que vaig fer quan tenia un pelazo, i ja està, jo motivant-me màxim. Ho sento, si m'agraden les cançons lentes i que fora em sento a dins d'aquest local. Rodejat de gent mai m'he sentit tan sol. I ho sento si em desespero, si no m'entero, si no ho faig igual que tots. Cosa random, Germà Negre, no sé si sabeu què és, però són meravellosos. Bàsicament agafen cançons com de tota la vida i fan remix i tal, i la fan mig moderna o el que sigui. Total, que ara trauran nou disc, i la primera cançó que van fer del nou disc es diu Camí Ral. Vale. Per què es diu així? Perquè és una versió de Country Roads, Take Me Home. I ja està, vull dir, és millor la versió original? Sí, però seran meravellosos els concerts? Sí, vull dir, ja està, és que jo no sabia que necessitava això fins que ho vaig veure i no sé, em va fer molta il·lusió. L'altre super random de la vida és Salada i Tropical, de Coers, que vaig dir, potser m'agradarà Coers. Vaig escoltar les altres i no em maten, però aquesta sí, em va sortir tipus a l'aleatori de la Fumiga, em va sortir aquesta pel mig i no està mal. L'aigua reflectia una voz meravellós i tu eres la més guapa que rondava. Eres salada i tropical com una sola i vaig veure que no, oh, que no vull viure si no és així. Jo vull parlar-te d'un lloc preciós on despertar-nos de bon matí sigui molt més bonic. Vale, i l'última, vull dir, és que no cal fer-la. Són les cançons del confinament dels Stay Homes, que en poden anar fent moltes, però com Stay Home, cap. Res a dir, tothom està compartint les seves cançons cada 2x3, per tant no estic siguent gens original, però que ho peten molt. I que ja fa molt que són els meus crushes, per tant, vull dir, tota aquesta gent que els està coneixent ara, els coneixia abans, Guillem Voltor, fa molt d'anys que ets el meu crush, vull dir. Please stay home, please stay home. Don't want the corona. Please stay home, please stay home. If you need it, go to Mercadona. If you live in Barcelona, it's not a riviera in Arizona. Stembe, 50 veure el salut d'entalluny. Stembe, d'aquí només us hi haurà un baby-boom. Stembe, 2 setmanes sense social. 2 setmanes, ha! I clar, és que ho estan fent col·laborant amb molta gent, que mola molt tota la gent, i ja està, és meravellós. Cuando se vaya, eu vengo daí. Que va passar, que mistério habrá? Pode ser na minha noite. A galera que está gente, tá no faro, tá de supera. E eu pensava que la corona era uma cerveza. E eu pensava que la corona era para las princesas. Pero no ve a mi novia con video, porque no quiero bien con video. No me quiero vida con video, porque vive conmigo con video. Y no me trajo pizza con video, y no trajo otra pizza con video. I just wanna see my friends. I wanna walk the streets again. But I gotta be patient. Let's enjoy this combination. Bueno, ja està, no tinc res més a dir. Espero que us hàgiu divertit. Recordeu, renteu-vos les mans. I fins la propera.